Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui ens acompanya al nostre plató el dibuixant Miquel Ferreres, que cada dia ens regala i ens porta un somriure i una reflexió al diari El Periódico de Catalunya. Amb ell parlarem d'aquest ofici d'opinar dibuixant o de dibuixar opinant. Comencem. Doncs ara sí, és el moment de donar la benvinguda al nostre convidat, que com dèiem és el dibuixant Miquel Ferreres. Què tal? Benvingut, senyor Ferreres. Ben trobats, gràcies per convidar-me. Un plaer, com sempre, i moltes ganes teníem, tant el Quico com jo, de poder compartir aquests minuts doncs, amb el nostre dibuixant, si em permet l'adjectiu. Comencem sempre amb el nostre convidat parlant del color del plató. Deixem que trieu aquest color. El groc, però per què? A mi el groc és un color que em porta bon rotllo per acabar aviat, diguem. És un color que normalment, quan no sé de quin color pintar les parets, el pinto groc i em proporciona tranquil·litat, molta claror, tanta claror com el blanc, inclús una claror més amable, i un escalf també suau, diguem. El groc suau és un color, per mi, bo. Diguéssim, em proporciona bon benestar. Vull dir, no hi entenc amb les repercussions, diguéssim, dels colors amb la salut. Sé que hi ha unes ciències que ho estudien, no, ho ignoro, però vull dir, he comprovat que el groc em va bé. Doncs amb aquest bon rotllo comencem. I l'altra pregunta també obligada, l'objecte. Avui, no sé si molt bon rotllo o no bon rotllo, però tenim un dimoni. Què ens ha portat? Sí, bueno, és un dimoni simpàtic. És un dimoni que forma part de coses que tinc i objectes en l'estudi, i aquest és un d'ells que em recorda, em fa veure que el mal sempre està present, diguéssim, a la vida, però que inclús que el mal pot tenir un aspecte simpàtic i agradable, no? si vols dir-te. I és una cosa que em produeix una vitalitat, no? Veure un dimoni que et mira i sempre està espavilat, no? Doncs amb la mirada d'aquest dimoni comencem ara sí, Quico, l'entrevista. Sí, comencem ara. La Mariona qualificava com a dibuixant, però hi ha molts noms que defineixen aquest tipus d'ofici. Tenim el ninotaire, il·lustrador, opinador gràfic, caricaturista. Tots ells és el mateix? Us sentiu còmode amb tota aquesta denominació? Bé, mentre no sigui insultant, doncs em sento còmode amb el que la gent em defineixi. Hi ha que et diuen editorialista gràfic, vinyetista, opinador gràfic, totes aquestes coses són eufemismes o sinònims, o com vulguis dir-li, i jo, que sóc més aviat que vaig per al dret, doncs m'agrada que em diguin dibuixant, perquè sempre he estat un dibuixant, i abans de fer aquest ofici havia fet de dibuixant d'altres especialitats, no? Com dibuixant de modes o de peces de cotxe, i inclús dissenyar cartells i de tota classe. O sigui, cartells, rètols, vull dir, rètols, allò que posa ferreteria o géneros de punto, coses així, no? en una altra vida que també era dibuixant, però encara no era. Després parlarem de com crees, com fas aquesta creació de vinyetes, sí. Però sí que és cert que la vinyeta hi ha dibuix i hi ha també text. En el fons, el dibuixant, el caricaturista, el que fa aquest tipus de vinyetes, fa periodisme també? Jo diria que fa periodisme. És dir, és una especialitat, diguéssim, és com l'animador del circ o d'algun lloc on la gent segueix unes pautes, i jo tinc unes pautes diferents i un marge, diguéssim, de llibertats diferents i uns còdics una mica diferents. És a dir, la llibertat que tinc jo, doncs no és especial, diguéssim, ningú em pot dir com m'has de dibuixar una cosa. Però en el fons, comentaves això d'editorialista gràfic, en el fons fas periodisme, encara que no te'l marquin molt. Suposo que faig periodisme, suposo que el faig, perquè clar, el meu és entre dintre de l'àmbit dels diaris i de la secció d'opinió. El que passa és que la meva especialitat, no sé si s'ensenya o algú l'entrenen per fer aquesta feina. A hores d'ara ho ignoro, si en alguna facultat o en alguna escola de periodisme diguéssim hi ha aquesta especialitat d'opinar dibuixant.
No ho sé. Forma part de l'art. No ho sé, clar, perquè clar, aquí has de tenir uns coneixements de dibuix o de disseny gràfic i de síntesis gràfica, que és primordial abans que res, no? De manera que, esclar, com tu dius, jo hi poso text, però de vegades, si puc, no n'hi poso, i que és de vegades quan el dibuix té més requesta o té més èxit, perquè sembla sí que quan no hi ha text i s'entén, doncs a la gent li produeix una impressió més, més viva, no? No sé per quins conducte, quan veus una cosa, diguéssim, que no l'has de llegir, però l'entens a cop de vista amb una imatge, la gent diu, oh, fixa't, perquè és com si digui, ho he endevinat, no? Com si fos una endevinalla, no? I això m'agrada molt. La carrera professional com a dibuixant del Miquel Ferrarés és extensíssima. Vas començar al Correo Catalán, em sembla, i has col·laborat amb el Jueves, el Bé Negre, el Triangle, Econòmics, el Papus, el Temps, el Diari de Barcelona, l'Avui, el País, però sobretot t'hem conegut més amb La Vanguardia i amb el Periódico. Amb aquests 30 anys, que ha canviat molt el panorama polític i social, com ha canviat aquesta professió d'opinar dibuixant o de dibuixar opinant? Home, jo crec que s'ha revaloritzat molt, o sigui, s'ha posat al seu lloc, bàsicament s'ha posat al seu lloc, perquè al principi nosaltres, jo vaig començar que en Franco encara era viu, fixa't si fa anys, i aleshores doncs es havia d'anar, però no és que no calien que et diguessin que es havia d'anar amb peus de plom i no dibuixar segons què. I encara després de la transició la cosa també va anar una mica magra en aquest sentit, i ara doncs la cosa s'ha posat ja al nivell que li toca, és a dir, jo no sé, almenys en el meu cas, diguem, no sé, treballo en total llibertat. Clar, això depèn, no depèn de mi, sinó que també depèn del mitjà que em té, diguéssim, que em paga. I això és el que fa que doncs, funcioni, diguem, la relació entre la meva feina i el lector. Per tant, aquesta llibertat potser és el millor regal que se li pot fer, en aquest cas, un dibuixant, no? De dir jo, faig i dic, que no sempre ha estat així en el teu cas, però en el Periódico sí que hi ha aquesta absoluta línia editorial teva pròpia de què vols. Sí, la veritat és que sí. És com l'aire per respirar, de fet. No és... És així. Perquè, clar, si només et toquessin si et censuressin un cop cada mig any o cada dos anys, tindria sempre el punt de dir, a veure, això si m'ho passaran o no m'ho passaran. Però quan saps que hi ha una bona sintonia amb la redacció, amb la casa, amb l'editor, amb el director, diguéssim, tu ja actues, diguem, sense límits o amb els límits que saps que per ètica no pots traspassar. És a dir, que aquests també hi han de ser, aquests també són bons, que hi siguin. I són, i són, perquè precisament quan et donen, quan tens llibertat, saps que precisament hi ha uns límits que tu no pots traspassar, que són doncs, coses elementals, vull dir que ara no ens allargaríem amb el sentit de dir que hi ha coses en les que l'humor no s'hi pot fer, no s'hi pot fer. Però clar, això, llavors, què passa quan vols tocar una cosa on no pots fer-hi humor i evidentment no pots riure? Doncs ho has de tocar amb un to que quedi clar que allò no és per fer riure i que quedi ben clar, però tot i així, si ho toques, hi ha gent que es pensa, si aquest ho ha fet, que és una secció de riure, potser vol fer riure, perquè n'hi ha algun de despistat. Aleshores, això et fa dubtar i dir, a veure, potser més val que no ho toqui, saps? Aquesta... Déu-n'hi-do, no? Aquest diàleg amb un mateix, no? Clar, en aquest sentit. Clar, perquè tu tens una experiència pels anys que fa que estàs en aquest ofici i saps que aquí hi ha gent que et diu, ara per què toca això si això no fa riure? Bueno, és que no és per fer riure. Però si no és per fer riure, clar, és per denunciar un fet, no? Clar, això, aviam, jo em dirigeixo a un lector que el considero enterat de les coses, que sap el que ha passat el dia abans, coses... I si considero que una cosa no està prou clara, aleshores, en aquest plat combinat, que és el meu dibuix, també li haig de posar alguna informació per posar-lo al dia. És a dir, haig de donar la notícia
en el mateix acudit, no? Si considero que no és una cosa prou notòria, com perquè tothom ho sàpiga, no? Aquell toc per situar. Ah, això mateix. Bueno, aquí hi ha la part d'informació que també pot incloure una vinyeta. Miquel, si et sembla, et veiem en acció, et veiem dibuixant. Ah, molt bé. Sí, perquè m'ha entrat a casa del Miquel. Amb una de les darreres creacions. Mentrestant, comenta'ns una mica quin és aquest procés que segueix. És a dir, des que tu dius vaig a fer un dibuix, com comences? Com situes el dibuix en el full? Bueno, d'entrada serà tenir un paper en blanc, un llapis, una tinta xina i una plomilla. Sí. I el que és més important és la idea, no? Què és la idea? La idea és el que val més d'aquesta qüestió. Clar. Perquè si no, no es mou res. Llavors, clar, la idea parteix d'un fet. Sí. D'un fet que ha passat, o un fet que està en l'ambient, i aleshores aquell fet s'ha de sintetitzar amb un mínim d'imatges i un mínim de text. De vegades és fàcil, de vegades no ho és, perquè són coses difícils de vegades d'explicar, però has d'anar a buscar la mínima expressió, la síntesi. Això té la dificultat que te la jugues a un sol tiro. Sí, te la jugues a un sol tiro, perquè si fessis un article podries començar dient jo sóc així i no estic d'acord amb allò, però s'ha de dir que i no obstant, i vas contrapesant una de calç i una de sorra, però no, amb un acudit no pots fer-ho. No hi ha la justificació aquesta, és directa. No, tu has de, pam, tira, i si l'encertes, bé, i si no, doncs, pam. I clar, què és el que et deia? Doncs la idea és lo important. És a dir, això requereix un treball, de vegades, jo de vegades no, de vegades et ve, en el moment més impensat de la teva vida quotidiana, et ve la idea amb un flash i te l'has d'apuntar volant perquè no fos cas que després, fent altres coses, se t'oblidi, no? Uh-huh. Un cop l'has caçat, doncs l'apuntes. Però has d'estar molt pendent de tot allò, evidentment de l'actualitat, òbviament, però llegeixes també diaris de fora de l'estat espanyol, internacional, perquè esclar, toques tots els temes, tant d'aquí com d'allà. Com és aquesta formació, diguem, del dia a dia d'un diari teva? D'entrada es tracta de no intentar no avorrir les persones amb la reiteració del mateix tema, suposat que jo tingués alguna obsessió religiosa o política. D'entrada això, llavors has de donar plats variats. O sigui, em considero com una mica un cuiner, que has de dir, bueno, què vam fer per dinar? Macarrons, doncs avui no podem donar. Fem una altra cosa, o sigui, toco. Aleshores mires les seccions internacionals, seccions de carrer, de política catalana, de política espanyola, procurant no posar sempre el focus sobre el mateix, no? Tot i que a Espanya tenim una moguda, per exemple, a Catalunya, que és una onada de fons que durarà i això ho has d'anar tocant doncs, dia sí, dia no, o cada dos dies, etc. Però, esclar, el fet que t'obsessionessis, posem pel cas que a mi em passés en aquest tema, doncs diria, bueno, aquest tio, esclar, està bé això, però potser que acabaria una miqueta el menú, oi? I, clar, l'agafar una idea, de vegades la idea no surt a la primera, a vegades saps el camí, t'apuntes una frase, te fa un ninot, bueno, aquesta frase em va bé, si no et surt has de fer una altra cosa i esperar-te fins que ella sola fa el recorregut pel seu compte sense pensar-hi, i de cop i volta, pam, ja m'ha vingut, no? O sigui, no encaparrar-te quan una cosa no et surt. És a dir, són unes tècniques d'inspiració. La gent diu, bueno, com li ve l'inspiració? A vostè com li ve l'inspiració? Treballant, però, diguem. Que m'agafi treballant. Com Picasso, no? Sí. Abans, Vèiem en aquestes imatges que primer fas una mica amb llapis, una mica d'esbós, i després passes a la tinta, però has estripat molts, has començat molts dibuixos. No estripo res. Cap ni un. No estripo res, no. Estripar amb el sentit de que aquest no... De dir, no vaig bé per aquí, canvio radicalment el dibuix que estic fent. No. Havem triat el tema, llavors com ho plasmo en un dibuix? Sí, bueno, el tema el tries, fas uns esbossos en brut, amb un bloc amb paper en brut, i quan ho tens clar, la situació de com ha d'anar, quines paraules han de dir, perquè és com un petit teatre, de fet, no? Sí. És com un teatret, oi? Que tot ha de quedar clar. Els ninots han de dir alguna cosa, o no, o poc o molt, i han de quedar clar. I aquí poso aquest, i aquí l'altre, i aquell no diu res. Pam, ho situes. Si s'ha de semblar algú, doncs aquestes persones han de ser reconeixibles, personatges coneguts. Llavors ja tinc un arxiu de fotografia, doncs que en riu-te'n de la policia, tots estan fitxats allà. I clar, i els acabo, i no és un esbós que faig, sinó que els acabo a llapis fins...
que s'assemblin bé, m'interessa que s'assemblin i es coneguin, si no, no val. I clar, s'has de reconèixer, òbviament. S'ha de reconèixer clar. Qui és qui. Mm. I aleshores, un cop acabat això a llapis, en el sobre el paper, es passa a tinta xina. Sí, és el que veiem ara pintant. A tinta xina, que és un procediment antic, més antic, que és, té segles d'antiguitat. Sí, sí. I el meu procediment és aquest, un tinter de tinta xina i una plomilla i un pinzell, i pinzells. Per tant, molta precisió. Sí, clar. Sí, bueno. I aleshores és un procediment, diguem, tradicional, que bueno, no sé, és dir, a mi és el que em va més bé pel diari. Clar. El que va més bé perquè la tinta xina té una netedat i una força que no té cap més mitjà, diguéssim. És a dir, es pot donar color o no color, però en els meus dibuixos no els hi caldria pel fet de que el blanc i negre és prou potent, no? Sempre fas primer el castellà? Sí. Ens vam acostumar així i faig el castellà i a sota faig la traducció jo mateix en català. No, ho podria fer al revés, suposo, però un dia diré de fer al revés, a veure què passa. A veure què passa. Sí. Això sí que treballes amb certa pressa, entre cometes, perquè, esclar, 365 dies l'any, tot i que quan vas començar el periòdico descansaves els diumenges, sí. Però després ja cada dia, i això vol dir ininterrompudament, és a dir, no fas vacances en aquest sentit. No. Com es porta això? Perquè, esclar, 365 dies l'any, 365 de diferents d'idees, aquest no avorriment. Déu-n'hi-do, hi ha molta pressió a l'hora de fer aquest dibuix. Hi ha una certa pressió, perquè saps que l'has de tenir en una hora determinada, però quan t'acostumes, doncs ja no fa cap mal, diguéssim. Uh-huh. I fer-ho cada dia, doncs, t'has d'oblidar si tens mal de queixal o si tens mal d'aquí. És com aquell acudit, doncs, de que, si, aquell que va demanar a Déu que no volia estar mai malalt i va dir, doncs, fes-te autònom, no? Bueno, aquest t'hi diu, és complicat. Fes-te autònom i així no estaràs mai malalt. Vull dir, si no em trobo bé, doncs m'haig d'oblidar una mica, no? Però, de fet, no em queixo, només, uh-huh. No em queixo ni de la salut meva ni de res, no? Perquè, clar, aleshores, clar, per omplir diumenges i dies ponts i coses així, si vull aprofitar els dies, haig de... Previsió. I fer nevera, que es diu, posar uns quants a la nevera, enviar-los, i dies 3 o 4, i truquen, què, ja veig que marxaràs, oi? Sí, bueno, ha arribat bé, no? Sí, vale, doncs ja han arribat els dibuixos. Ja els tens. I adiós. Les vinyetes dels diaris, com els propis diaris, tenen una vida curtíssima, la majoria, doncs, la gent se'ls mira aquell dia, riu, comentes, vist la vinyeta del Ferreres, tal. I fins allà. Normalment no solen passar gaire enllà. Deixa'm comentar-te el cas de la vinyeta que vas fer de la Via Catalana, no sé si va ser passar de la Via, que aquesta t'han sentit xarxes socials, ha donat una mica la volta, ara la veurem. Quan fas un dibuix, t'imagines que pot tenir una repercussió més enllà de la que surt al diari aquell dia? No. Aquest dibuix especialment, quan em va venir l'idea, que va ser un flash, això no ho vaig veure... Ara l'estem veient. Això és una idea instantània. O sigui, aquí no he sigut... Dius, haig de fer això, algo de les vies, però no... La idea va venir bé, o sigui, sense... Va ser un part ràpid, que diuen, no? Aleshores, no t'imagines... Saps que és potent per la raó que us deia abans, que no hi ha diàlegs, no ha de menester explicacions. De manera que allò t'entra... Que ho diu tot. Entra clar i entra net, no? Aleshores, saps que és potent i prou. Ara, que després, clar, les xarxes ho fan tot, després comença a volar, i és com una bola de neu. Perquè hi vaig posar un personatge de Clatell, que es reconeix, i a la tercera via, i per donar una mica d'humanitat a la solitud. Al ferro. I no t'imagines tot això, no t'imagines tot això. Però bueno, està bé. Benvingut sigui, no? Sí, està molt bé. Jo trobo que està molt bé, sí. Guardes els dibuixos? Els tens tots? Tots. Tots, eh? Tots de tota la vida, sí. S'empila, sí. Uau. Sí. Un museu. Sí. Realment, no? Sí, guarda. I te'ls mires de tant en tant? Va, agafar un volum, no sé com els tens guardats, sí. Però de dir, a veure, fa 10 anys? Sí. Sí. Bueno, no és que els miro no per recrear-me o per nostàlgia, que no em gasto d'això, jo no, però perquè busco alguna cosa, sí. o et demanen, te'n recordes d'aquells? Sí. Com que estan per
capses i perdies, hauria d'estar digitalitzat, segur, però no ho tinc. Soc una mica antiquat. I van capses, com si fossin capses de sabates, per cronològicament, sí. I queden, aguanten molt bé. Aguanten, clar, el que passa que t'expliquen, diguéssim, el que passava, clar. Tens un bon pots anar seguint l'història amb acudits, sí. En els teus acudits dibuixes una gran quantitat de gent, molta de la panorama internacional, molta de l'escena política nacional. Aquesta gent n'hi ha que els veus, n'hi ha fins i tot que viuen per Terrassa. Tens, reps feedback, crítiques de no m'agrada com em treus alguna cosa? O... No. Jo crec que la majoria de gent està contenta de sortir. Sí, allò, a més val sortir malament que no sortir, no? Jo per mi que sí. Millor sortir al Polònia que no pas no sortir-hi, no? Sí, jo crec que sí. Jo crec que sí, que quan un surt, doncs es troba que està, diguéssim, que és important, no? Més aviat, no? Perquè, clar, és lògic, perquè no puc fer una persona que no es conegui, perquè la gent no el reconeixerà. És a dir, haig de fer persones conegudes, de manera que si surten el dibuix és que és prou conegut, considero jo que és prou conegut per la gent per poder-lo reconèixer en el dibuix. Exacte. Tot i així, hi ha persones que no coneixen a les caricatures, sí. Perquè ja no els coneixerien ni en foto, no? La gent és molt despistada. La gent és molt despistada d'on faries creus, no? Que es confonen de polítics i... Bueno, no, Però bueno. Però algú t'ha demanat mai de sortir? Això seria una mica l'altre cas. També, no? També. La gent que deu voler sortir. Sí, va, Miquel, posa-m'hi a fer alguna cosa. O dir-te gràcies per treure'm. Clar. Sí. I algun cameo, allò, gent anònima, de dir, o amics teus que diguin, escolta, que no sàpiga ningú, però tu jo sí, dibuixa'm amb un cantó. Ah, sí. Això em fas algun, oi? No, ho faig, però quan jo vull, no quan m'ho demanen. Ah, estupendo. Sí. Això és millor, la llibertat que dèiem, sí, no? Sí, de poder escollir. Sí. I poso gent coneguda, si m'agrada. Bueno, companys de la redacció, per exemple, en surten bastants. Sí. Alguns, tres o quatre. O l'amic Josep Maria Cadena, que és un veterano periodista molt, molt amic, i en Josep Pernau, que tot i que ja va morir fa 2 anys, em sembla, el continuo traient, perquè a més a la família li encanta, no? A la família li encanta, però que el tregui. Sí, el treia abans, i quan el dia de l'enterrament dic, bueno, el puc treure, perquè vaig traient, diu, sí, i tant. Home, el dia de l'enterrament van posar en el recordatori la caricatura. Això encara és més maco, eh? Doncs sí. En el recordatori, la caricatura que jo li feia, que jo li faig, diguem, en el diari, allà, Josep Bernau. No? Sí. De manera que aquests són un parell, vull dir, els poso, diguéssim, quan haig de fer algun comentari, diguem, de persones, sí, un comentari de dos ciutadans que tenen un comentari assenyat, no? sobre un tema del que passa. Dos que parlen comentant un tema polític. Exacte. O ciutadà, en el sentit, doncs, que, bueno, que és la veu del carrer, no? La exacte, veu del seny, no? Miquel. Has fet alguna vinyeta a disgust? No perquè te la censuri, no perquè t'hagin imposat fer no. Un tema, de dir això, però em sap greu fer-ho, però ho vaig a fer perquè és el que... No sabria. No, millor. No. Alguna anècdota, així que ens puguis... Alguna... Ostres. O algun personatge, no? Perquè, clar, no tots els personatges són agradables de dibuixar, no agradables per qui són, fàcil, sinó fàcils. Però... Sí. I n'hi deuen haver alguns que se't deuen haver travessat almenys a l'inici, no? Sí. Què li trec d'aquest si és molt pla a nivell físic? Sí. Això deu costar. Hi ha gent amb la cara molt difícil, que és molt... però que és quasi que t'has de sortir de la taula i anar-te'n a donar una volta i tornar-hi. Bueno. El Monsenyor Rocco Varela, per exemple, és una cosa molt difícil. És una cara impossible, pràcticament. Sí. I per la dificultat que té l'estructura de la cara, no? I una cara que era difícil, però encara ja no la vaig a fer perquè ja no d'allò, és l'antic president del Barça, el Josep Lluís Núñez. Tenia una cara molt difícil de fer, de tan tova i tan suau i tan, no sé, tan rodona i tan sense res per on t'agafar-te, no? Les cares, totes les cares tenen alguna cosa... característica aquesta, no? Deixa'm... Va, que ens queda un minut, una primera jo. L'humor dels catalans, com és? Amb aquest tema de les vinyetes, humor en general, comparem amb la resta d'Europa o del món. Home, jo crec que és un humor sofisticat i intel·ligent, home. L'humor dels catalans, sí, home.
el compararíem al britànic o no tornarem a estar gens lluny? Pues home, el humor britànic podríem dir, perquè aquí, per exemple, les sèries britàniques aquestes que han vingut fa anys tan absolutament destripants han tingut molt d'èxit, no? Les sèries britàniques de... Sí. Hello, hello, o... tot això, vull dir... No sé si dir-te com els britànics. Bueno, aquí tenim entre britànic i francès també, no? Vull dir, ja no... La gent, clar, el sentit de l'humor funciona, depèn de les referències culturals que té de les persones, no? Uh-huh. O sigui, depèn de la cultura que té, diguéssim, de, i de les referències, i de saber captar els rerefons, les paradoxes i aquestes coses. De manera que, bé, jo trobo que bé, un alt nivell té. Doncs amb aquest entre tres a quatre bandes, en aquesta ocasió, amb la mirada d'aquest timoniet, i aquest, no sé si ha estat el color groc o no, però aquest bon rotllo que espero que hagi arribat a les cases dels nostres telespectadors, hem d'acomiadar el nostre convidat, Miquel Ferreres. Ha estat un plaer, de veritat, compartir aquests minuts. I veure'l dibuixar, també. I veure'l dibuixar, exacte. Gràcies. Doncs gràcies, Miquel, fins a una altra ocasió. Doncs nosaltres ho deixem aquí, amb una propera cita per la setmana següent. Adéu-siau. Adéu-siau, bona setmana.